Jo va ser per casualitat que vaig entrar aquí. Tinc 4 fills, bueno, vaig tindre 4 fills, ara per desgràcia només en tinc 3. I eren petits, anava al col·legi perquè un feia bàsquet, l'altre feia natació, l'altre feia... Bueno, i llavors hi havia una senyora que també tenia els fills allà i es veu que m'estava observant quan jo estava per allí per les grades sentada i me deuria haver avorrida o no sé. I me va dir, escolta'm, Victòria, per què no voldries tu fer voluntariat? Jo dic, què és això? Diu, sí, doncs és ajudar els altres. Bueno, va fer una explicació i dic, bueno, però és que ara no puc, encara tinc una nena molt petita i diu, bueno, doncs tu mateixa. Dic, i què seria? Diu, en drogadictes. Dic, què dius? En aquella època, que eren els anys 80, 82, o una cosa així. L'època que l'heroïna va fer molt de mal en aquest país. Exacte, que era... Dic, però què estàs dient? I me diu, no t'amoïnis, que són molt bons nois, que val la pena ajudar-los perquè ens estimen moltíssim. I jo dic, bueno, si tu ho dius, com que era una persona que era vaja, que encara es viu, és una persona molt sèria i molt formal i molt d'això, jo me la vaig creure. Dic, doncs quan tingui la petita al col·legi, llavors ja m'hi ficaré.